El darrer any han minvat un 12% la quantitat d'aigua dessalada que s'ha consumit a l'illa d'Eivissa. Segons l'entitat Aliança per l'Aigua, aquest fet es produeix en detriment de l'explotació dels aqüífers. El municipi de Sant Eulària seria el que s'escaparia d'aquesta tendència. L'Aliança per l'Aigua considera que, en general, a l'illa d'Eivissa s'està fent un mal ús de les dessaladores sense deixar respirar els aqüífers, una situació que qualifiquen de molt greu degut a la forta situació de sequera que es pateix a l'illa. Afirmen que el cost ecològic d'aquesta tendència és molt alt. Ara mateix s'està consumint aigua de pou perquè és més econòmica, m'ho la cobren a preu d'aigua dessalada i hi ha més marge de benefici per a contracte que ho comercialitza. Això no va bé per l'illa d'Eivissa i nosaltres considerem que encara que hi hagi una disminució de la demanda, el que té que haver és un augment del consum d'aigua dessalada perquè a més tenim les plantes per produir-la. A Formentera